Davant dels atacs que els darrers dies ha patit el sistema educatiu català, acusat d'adoctrinament als nens per part de representants de Ciutadans i el Partit Popular, la comunitat educativa de la Garrotxa va mobilitzar-se ahir en defensa de l'escola catalana. Unes 400 persones, entre les quals hi havia pares, mestres i estudiants, van concentrar-se a les 6 de la tarda davant de l'Ajuntament d'Olot. Un representant del col·lectiu d'ensenyants de la Garrotxa va llegir el manifest conjunt del marc unitari de la comunitat educativa, la MUSE, que convocava la mobilització a tots els ajuntaments catalans sota el lema «No ens toqueu l'educació». El text condemnava les declaracions de Xavier García Albiol, diputat del Partit Popular, i Toni Cantó, diputat de Ciutadans, en considerar-les un atac a la professionalitat dels docents de Catalunya. Aquest atac no és només contra els docents, és un atac contra l'educació pública. Educació pública que ha sigut i és la garant del clima de respecte social que vivim al nostre país. Ara que volen desmantellar-la des de fa temps, i no només a Catalunya, i això no ho permetrem. Es dona el cas, a més, que Olot ha estat el centre de la polèmica en les acusacions d'adoctrinament a menors, després que s'acusés els directors d'instituts de la ciutat de promoure mobilitzacions a favor del referèndum de l'1 d'octubre. Els centres educatius van defensar que els mateixos estudiants s'havien organitzat per poder manifestar-se, sempre amb l'autorització dels seus pares.